Benvinguts a una nova edició del programa de ràdio de Down Catalunya. 1, 2, gravant. Aquest cop, en Jordi Parramon entrevista un pastisser de fama mundial, en Cristian Escrivà, que ens parlarà de la coca de Sant Joan, entre d'altres temes ben saborosos. Com es fa una coca de Sant Joan? Com es fa una coca de Sant Joan? Mira, la coca de Sant Joan, n'hi ha dos, sí, bàsicament, sí, hi ha n'hi ha més tipus, però masses n'hi ha dos. Hi hauria la massa de brioix, les tradicionals, la massa de brioix o la pasta de full amb llardons. Sí. Llavors, la més tradicional de totes és la que es fa amb pasta de brioix i fruita confitada. Sí. Després hi ha la versió, la mateixa, farcida de cabell d'àngel. Sí. Després en tindríem una altra, que és la de crema. O sigui, agafem la pasta de brioix i amb una màniga li anem posant crema. I després se li posa sucre i es posa sucre. I quatre pinyons per sobre. Totes porten sucre i pinyons per sobre. Totes porten. Sí. I després tenim les de pasta de full, que en la pasta de full, mentre li anem donant els plecs, li anem posant llardons, Sí. i o bé la pots fer tal qual, o bé també es pot fer farcida de cabell d'àngel, seria el més normal. Però mira, l'any passat em vaig començar a fer, perquè hi ha una cosa que és la coca de Llavaneres. Ah, sí. La coneixes? Sí, la La que conec. porta crema dins, no? Sí. Doncs vaig fer coques de Sant Joan, però com si fos una coca de Llavaneres. Perquè es veu que les fem tan bones que ve gent de Llavaneres a comprar-les aquí. Ens van dir, escolta, doncs anem a fer coques de Llavaneres format Sant Joan. I ara aquest any en fem una nova que és de xocolata. Aquí és de xocolata, A veure, la de xocolata encara no l'hem fet, estem fent proves i en farem amb brioix i amb pasta de full, les proves. Quina diferència hi ha? Que jo crec que m'agradaran més les de pasta de full. I després també tenim que pensar una cosa, i és la caducitat, és a dir, una coca de Sant Joan, si és de brioix, s'asseca molt més ràpid que si és una de pasta de full. Una coca de Sant Joan de pasta de full te la pots estar menjant durant 3 dies perfectament. La de brioix val més que te la mengis el mateix dia. Llavors, miraré segurament faré la coca de xocolata la faré amb el full. Com vas començar amb la pastisseria? Com vaig començar? Vaig començar als 16 anys. I vaig començar a la pastisseria. Hi havia, en aquella època, la pastisseria més important de Barcelona era la pastisseria Mora, que estava a la Diagonal. I vaig començar allà i jo feia d'ajudant a l'encarregat. Fotia unes bronques que no havia vist. I a més em deia, tu no seràs mai un bon pastisser, perquè ets molt despistat. I amb la xocolata com vas començar? Amb la xocolata, ostres, mira, la primera mona que jo vaig fer devia tindre, calculo, uns 8 anys. I em vaig posar, perquè clar, quan l'escola va acabar, i eren les vacances de Setmana Santa, el meu pare va dir, va, vols fer una mona? Dic, posa't aquí al costat. I mentre ell treballava jo anava fent la meva mona. O sigui, vaig fer un castell que era xulo, un castell així, que quan vaig tindre el castell acabat, o sigui, a l'agafar-lo, per canviar-lo d'espai per netejar la taula, se'm va trencar tot. O sigui, és dels disgustos més grans que jo recordo de la infància, plorant allà com una magdalena. És com es comença amb la xocolata i tot el tingleu de xocolata.
Aquest va ser l'inici, Sí, imagina't. ja és l'inici. Però després també et diré, això va ser quan tenia 8 anys, quan tenia 17 vaig guanyar el primer concurs internacional a Deauville, a França, de peces artístiques de xocolata. En aquell moment que et vas dedicar a la xocolata, com vas poder... Sí, però no, mira, hi ha una cosa. El meu pare era especialista en xocolata, el meu avi era especialista en caramelo. Després hi ha gent que és especialista, doncs, com la meva dona, la Patricia, que és especialista en pastissos d'aquests americans. Vale? Jo no sóc especialista en res, però m'encanta conèixer totes les tècniques. Saps? Llavors, clar, jo sé com es treballa el caramelo, sé com es treballa el xocolata, sé com es treballa el pa, sé com es treballa el fondant, i això em permet que quan ve un client i em fa un encàrrec, jo, utilitzant totes aquestes tècniques, arribo a fer uns pastissos que tenen segell propi. Saps? Perquè els meus pastissos són així com molt divertits, no? Amb molt de color i molt Sí, més per nens. Sí, més com per mi. Sí. I això no ho deia, però he de dir... No, ja t'ho dic jo. Per més canalla i per més de primera comunió... No, sí, però a veure, per grans i adults també, vull dir, podem fer coses més, com t'ho diria, més del contemporani, que també l'hem tocat amb pastisseria, però per mi el que m'agrada, com deia el meu pare, que soc un cul inquiet, i el que a mi m'agrada és ficar-me tot arreu. I tinc la gran sort de que darrere meu hi ha tot un equip d'autèntics especialistes. El teu repte de la xocolata, el teu repte de funcionar amb la xocolata, quin seria El repte, el repte? o sigui, en tinc un de repte, que és fer un edifici de molts pisos, poden ser 4 o 5 pisos, tot de xocolata i amb ascensors funcionant i tot. Això m'encantaria fer-ho. I sé com fer-ho, Sí? Sí. Explica'm una mica com. Mira, el primer que faria seria parlar amb gent de la construcció, és a dir, utilitzant els coneixements i els sistemes que tenen els constructors i utilitzaria el mateix sistema, però canviant el ciment per xocolata. El ciment per xocolata. I segur que funciona. Esperem que us hagi agradat. Fins la pròxima.